Deixo anar tot allò que he estat pensant o fent abans d'aquest moment i em permeto fer un repàs al meu cos des de la coroneta del meu cap fins als meus peus i en aquell lloc del meu cos en què trobi alguna tensió i necessiti fer algun reajustament el faig. I si estic amb els ulls oberts o si estic ja amb els ulls tancats, poso la intenció en relaxar la musculatura al voltant dels meus ulls. A vegades quan em poso a meditar o practicar mindfulness, vaig a un ritme que em costa entrar en la pràctica. Doncs puc estar uns instants amb els ulls oberts, mirant al meu voltant, observant l'espai disponible que hi ha entre allò que observo i jo. I a mesura que em vaig relaxant, potser vaig notant que el meu cos em demana fer algun petit reajustament de posició, a vegades les caderes, a vegades les espatlles, el coll. I això és fruit de que la meva musculatura s'ha relaxat i ara necessito adoptar una nova postura. Si algú està incòmode i necessita una altra manteta, un coixí a sota els genolls o el que sigui, que em faci senyals i us vinc a atendre. I em permeto observar-me què tal estic avui. I observo sense intentar canviar res. Observo donant-me aquesta estona per deixar-me abraçar pel terra, per la superfície que em sosté. I em permeto observar què tal és la meva energia ara. I seguint el que hem comentat, em permeto observar si des de l'estat en el que estic hi ha també en mi algun altre estat que em faci sentir una mica millor. No des del forçar, sinó des d'adonar-me que hi ha un altre filtre, un altre matís, un altre aspecte de també el que està passant dins meu que em connecta amb un major estat de presència, d'estar a gust amb mi mateix o amb mi mateixa, per petit que sigui. A vegades és el permetre'm descansar, deixar d'intentar forçar i permetre'm descansar. A vegades és el donar-me permís per fer allò que em ve de gust, que necessito. És permetre'm observar els meus estats interns i com si es tractés d'emissores de ràdio, sintonitzar aquella que també és una realitat en mi, que està disponible i en la que em sento una miqueta més a prop de mi mateixa, de mi mateix. I faig un repàs més al meu cos, des de la coroneta fins als peus, deixant anar tensions musculars que pugui haver. Relaxo la meva cara, les meves orelles, la pell del meu cap.
I permeto que l'energia vagi baixant a través del meu cos. I aprofito aquest moment perquè l'excés d'energia pugui regalimar pel meu cos i sortir pels meus peus. També energia que no em pertany, que torni al seu propietari. I em quedo respirant, observant l'energia del meu cos. Potser la imagino a la superfície de la meva pell, potser la imagino com un foc intern, potser la imagino com una aura al voltant del meu cos. I el que faré ara és posar intenció en que la meva part conscient, la part del meu cervell més conscient que el que fa és solucionar i portar-me en el dia a dia pugui descansar a un cantó i jo començo a tenir una consciència més corporal de tot el meu cos, viatjant a l'interior del meu cos, deixant anar el pes que pugui sentir i observant l'efecte de la meva respiració en tot el meu cos, com tot el meu cos inhala i tot el meu cos exhala. Com tot el meu cos inhala i com tot el meu cos exhala. I permeto que zona de caderes, lumbars, zona de nuca, coll i espatlles es relaxi encara més ara. I noto com això permet que tota la meva columna s'oxigeni, agafi espai, agafi la seva curvatura natural. I em permet, amb més llibertat, tornar a observar la inhalació des de tot el meu cos i l'exhalació des de tot el meu cos. I em permeto observar-me des de l'acompanyament de la meva respiració. És com si des de la meva respiració m'observés i qualsevol estat mental, qualsevol emoció que pugui sorgir, perquè sorgeix, sigui el temps que sigui que fa que practico o el constant que sigui, la ment porta pensaments o sorgeixen emocions. El que permeto és, sense jutjar allò que sorgeix, acompanyar-ho amb la respiració. I amb la respiració permetre que el que sigui que causi en mi es mobilitzi, s'expressi i s'alliberi. És com si amb la meva respiració acompanyo això que estic sentint a oxigenar-ho, a donar-li espai, a donar-li temps. Fins que arriba un moment en què en alguna exhalació ho deixo anar, o pot passar un segon pla i jo torno a la consciència del meu cos, de la meva respiració. I a poc, i no des de l'escapar-me, sinó des del soltar, vaig imaginant que la predominància de la meva ment o del meu cap
es va deixant anar. És com si hi haguessin onades d'energia que surten del meu cap i el que em permeten és anar viatjant en un espai més intern del meu cos, més intern de mi, en el que no hi ha edat concreta, en el que no hi ha gènere, en el que no hi ha nivell d'educació, ni nivell econòmic, ni origen. És un espai intern en el que puc començar a connectar amb allò més essencial de mi. I potser ho sento en un espai intern de mi, o potser ho sento com una àurea al voltant del meu cos. Com un anar i venir com de les onades del mar. És un estat intern en el que ni res està malament ni res està especialment bé, és un estic. I si en algun moment apareix la ment crítica, permeto que segui a un cantó i em permeto en aquest moment connectar amb aquest estat. Què és això? És un estat, és un estic, és un soc sense ser. És un soc de l'essència. Si encara hi ha parts de mi que s'aferren a idees mentals sobre mi, sobre com soc, qui soc, què he de fer, què he d'aconseguir, el que faré serà imaginar que de la manera més amable, més agradable, més alineada amb allò que em transmet benestar, comença a caure una pluja sobre mi de la temperatura i la intensitat que em sigui més agradable. M'imagino que estic sobre la superfície que em transmet major benestar. I el que faig és permetre que aquesta aigua, que té les propietats necessàries per fer-ho, passa a través meu i a través del terra que tinc a sota. S'endú tot allò que s'ha d'emportar i jo vaig respirant l'efecte alliberador, de neteja. Potser imagino llocs del meu cos en els que està emmagatzemat alguna cosa que ara deixo anar. No cal saber el que és, senzillament visualitzo com aquesta aigua s'ho endú. Potser imagino els meus ronyons com filtren i renoven l'aigua del meu cos. I vaig respirant l'efecte purificant. No purificant perquè hi hagués res brut en mi, sinó purificant perquè em permeten reconnectar amb mi, amb la meva essència, amb el meu estat essencial. I em permeto respirar tot aquest efecte, em permeto respirar aquestes sensacions.
permeto respirar aquest espai que es crea. Aquest espai en el que no hi ha temps, en el que només hi ha presència, en el que només hi ha el meu batec, la meva energia i aquesta aigua que passa a través meu que em permet connectar encara més amb mi. I em deixo uns instants respirant això. I em permeto notar, intuir quina emoció o quina sensació humana sembla això que estic notant ara. Segurament això que estic notant ara no tingui un nom concret. Potser fins i tot noto que no necessito posar-li un nom concret. Però si ho intento assimilar, allò més humà, més terrenal, com li diria aquesta sensació que estic tenint. O quins noms composarien aquesta sensació que estic tenint. Quan ho tinc, deixo sentir el benestar de saber que tinc la capacitat de sentir això que estic sentint. Que tinc la capacitat d'activar en mi i connectar amb mi, amb aquesta sensació. Tant l'essencial com aquestes característiques més terrenals que li associo, ja sigui doncs pau, calma, connexió o el nom o noms que jo li posi. I em permeto emmagatzemar en mi aquesta sensació, recordar-la, activar les ganes i la il·lusió per activar-ho i potenciar-ho en el meu dia a dia, trobar les maneres que m'ajudin a activar i connectar amb això. Si em ve de gust puc imaginar el meu jo terrenal amb el seu cos. Quin aspecte té? On me l'imagino quan està sentint això? Com va vestit? Quina cara fa? Quina postura corporal té? I l'observo com respira, m'observo com respiro tot això. I em creo una imatge mental de mi. Potser és una sensació, la imatge mental que se'm crea, o potser hi associo doncs, algun lloc, alguna vestimenta en concret. I em permeto fer un parell de respiracions profundes. Em permeto admirar com poc o molt soc capaç de, a través de la meva imaginació, connectar
amb estats que em fan sentir bé, que em connecten amb la meva essència. Em dono les gràcies per donar-me permís i permetre'm explorar aquestes capacitats que formen part de mi i de tots, i em permeto explorar-les, em permeto trobar els beneficis que em donen, que em reporten. Puc tornar a gaudir de la sensació que he trobat, que m'és agradable, fer-la créixer en mi, en tot el meu cos. I cadascú al seu ritme, prendre's el temps que necessiti per fer-ho créixer en tot el meu cos, durant l'estona que desitgi. I de la manera més amable, quan vulguis, puguis fer potser una respiració o un parell de respiracions profundes i començar a notar el teu espai en el lloc en el que estàs. Sentir-te acompanyat o acompanyada. Tornar a sentir el teu cos. Quan vulguis podràs girar-te de costat, cap al costat dret, cap al costat esquerre, cap on et vingui més de gust, i recollir tot això que has experimentat aquí, aquesta posició que és de seguretat, poder-la gaudir i sentir des de l'exercici que has estat fent, permetre't abraçar tot això que has estat sentint i el que sents ara. Donar-te un instant de no pressa, de mimo, d'abraçada. Si m'he de gust una altra cosa, ho faig. Si m'he de gust estirar-me, ho faig. I si estic en una posició lateral, sense pressa, i quan senti, al meu ritme trobaré la manera de tornar a seure i anar tornant amb amabilitat, permetent respirar-me amb mi aquest estat que he trobat en aquesta pràctica, permetent que m'acompanyi en el dia d'avui, permetent-me recordar-lo demà al matí,